Gràcies, president. Gràcies. En primer lloc, no veiem cap problema en que siguin les comunitats autònomes les que gestionen la situació dels habilitats, però també entenem que no és un cas estrictament d'urgència en el que afecta a aquest sector. Pensem que les coses s'han de fer de manera meditada. També entenem que l'administració de l'Estat ha d'assegurar l'interès general i que existeixen també mecanismes perquè al mateix temps que estem parlant de mobilitat, de personal habilitat, també hi hagin garanties exquisites perquè aquesta mobilitat del personal habilitat no menystinga en cap moment els propis drets lingüístics de les persones administrades. Estem parlant de personal que pugui anar d'una comunitat a una altra en la qual aquests requisits lingüístics no existeixen. També entenem que és positiva la proposta que fan. Serviria per a cobrir llocs que no es cobreixen amb tanta facilitat, però vostè, la proposta que fan ens agradaria que no fos la norma, que fos l'excepció, perquè si no el que pot comportar al mateix temps és que siguin les comunitats autònomes ara qui palien el dèficit d'habilitats i això en un lloc, en un sector on se produeix molta inestabilitat, molta interinitat, s'incrementa encara més amb aquest tipus de mesures. Considerem fonamental que per acabar amb aquest 70% de problema de la interinitat també que hi ha en el sector dels habilitats, aprofitar la normativa que vam aprovar fa poc i que preveu la consolidació del personal interí en abús de temporalitat. Insistim que amb aquesta mesura per si sola, segons també els propis col·lectius afectats, se paliaria un 70% aproximadament de les vacants que existeixen en l'actualitat. Tot això entenem que no és un problema de tensió entre política territorial, entre l'administració central i les comunitats autònomes. És un problema que va més enllà. És un problema de la pròpia situació del personal funcionari, el personal funcionari més transcendent per a la vida local. Una situació que pareix enquistada i que entenem que no ha sigut atesa ni ara per part de l'Estat ni abans tampoc per part de les comunitats autònomes. Sé que a molta gent no li interessa perquè hi ha darrere un debat i imagina que estaran cansats perquè són les 7, però és molt molest estar parlant en aquest guirigall de fons. No? Es va voler derivar el problema de la temporalitat en el cos que havia sigut causat precisament en aquest traspàs, que aquesta recentralització que es va produir des de les comunitats autònomes a l'Estat, com que havien sigut poc més que les comunitats autònomes els causants d'aquesta situació. I això és mentira, perquè des de l'any 2012 fins ara hem vist que ha sigut justament el contrari. S'ha generat encara més temporalitat, no s'ha aconseguit cap de les mesures proposades, i ni en matèria de selecció de personal, ni cobrir les jubilacions produïdes fins avui. De fet, s'ha passat d'una temporalitat abans del 30% a ara un 45% aproximadament. Veiem fins i tot una anomalia constitucional, l'existència d'un funcionariat de l'Administració General de l'Estat que du a terme el lloc més transcendental de la vida dels ajuntaments. Això únicament passa en l'Estat espanyol i en Itàlia. Poden ser interpretats inclús com a una ingerència en l'autonomia local basada en la desconfiança que té l'actual administració central en els poders públics locals, que han de ser necessàriament controlats perquè els ajuntaments són menors d'edat i no poden tindre aquesta capacitat. Per tant, entenem que el debat sobre l'adscripció d'aquests funcionaris a les comunitats autònomes serà interessant. Segurament no serà el principal problema que tenen avui en dia el gros del personal habilitat. És interessant, és necessari, però entenem que hi ha altres urgències també que són precisament les que presentem com a esmena. Es sembla bé la seva proposta i ja li ho van comentar. Accepten o no accepten les nostres esmenes, anem a votar en contra perquè crec que sí que toca, però sobretot pensem que el més urgent que afecta al cos de les habilitats estatals és ser el grau de precarització i de temporalitat que tenen. Per això demanem que s'apliqui a la llei 2021 de manera urgent i que s'adopten mesures, recursos humans realistes, un pla de recursos humans realistes.
Nosaltres votarem a favor i després en el torn de portaveus incidirem més en el que pensem que cal destacar, però agraïm la seva proposta perquè pensem que sí que és positiva. Compartim l'anàlisi que ha fet, evidentment, coneixem els problemes que tenim en l'administració local. El que li diem és que enteníem que no era urgent legislar per decret, perquè teníem altres mecanismes que d'aplicació immediata, com per exemple això, aplicar la llei dels interins, donaria resposta al 70% de la situació, del problema que tenim, i diem que no era urgent un debat de transferències. Pensem que el més urgent per solucionar immediatament el problema greu, que sí que tenia un problema greu objectivament en quant a la cobertura de places, se podia atallar amb aquestes mesures. No? Per això entenem que moltes vegades legislar d'aquesta manera, per decrets, de traum, no? Molt per a part d'aquest debat que tots complementaríem i faríem més, segurament més just que no en mitjà d'un decret. Efectivament, nosaltres sabem que una moció val per al que val, és una declaració d'intencions i com reconeixem l'enorme tasca que estan fent les habilitats estatals, no tenim altre remei que votar a favor, tot i que esmenem perquè pensem que és millorable la proposta que vostès fan. Les habilitats estatals són això, secretaris, interventors, tresorers, més de 8.500 persones professionals treballant en les entitats locals, des de les més grans fins a les més xicotetes, i fan de tot. Realitzen informes, assessoren jurídicament els responsables polítics, donen fe pública dels actes, fiscalitzen la gestió econòmica, labor de comptabilitats, tesoreria, recaptació. Però això és el que en teoria diu la llei, perquè després si anem als xicotets municipis són funcionaris que fan absolutament de tot, des de fotocòpies, posar cadires per a un concert, fer esbandos, i damunt són moltes vegades no únicament el funcionari d'un ajuntament, sinó de diversos ajuntaments. Per tant, sí que entenem que fa falta una resposta a aquests casos. I justament en aquests casos, en els xicotets municipis, són on se concentra la major part d'aquesta gent que està en situació d'interinitat. Per això demanem que urgentment se desenvolupi aquesta llei, perquè nosaltres quan vam presentar precisament en aquesta cambra una proposta de llei per donar resposta als habilitats estatals en situació d'abús, estem parlant d'aquesta realitat, la realitat que també el País Valencià està passant en el nostre interior, no? De gent que està 20, 10 o 30 anys fent absolutament de tot, sent un pilar bàsic per al manteniment d'aquesta administració damunt en pobles en risc de despoblament, gent que està formant-se contínuament, ara de sobte veuen que poden anar directament al carrer per no poder participar en uns processos que són purament memorístics, quan són gent que s'ha format contínuament i que ho ha donat tot, no? I que seria inclús un drama, no per a aquestes famílies, sinó per als propis municipis, que ha sigut un dels pilars fonamentals en la pròpia vida dels municipis. I, curiosament, aquesta proposta de llei que han presentat aquesta cambra, dos vegades el govern socialista l'ha vetada perquè diria que això afectava els pressupostos generals de l'Estat, com si s'hagués hagut d'aplicar immediatament i com si no estàvem negociant els pressupostos i com si no tenim capacitat per això, per modificar els pressupostos quan es interessa sí que ho fan. No? Nosaltres pensem que fa falta un reconeixement a esta gent, no? que són això. Estem parlant de 3.300, per exemple, llocs d'habilitats que es troben entre un 30 o 40% com a mínim de gent que està vivint en les zones rurals interina, no? I després, si ho ampliem a tots, estem parlant segurament d'un 70% de gent que està en aquesta situació. I per això costa molt d'entendre, no?, com una llei que vam aprovar fa poc no se desenvolupa i no s'aplica. Això donaria resposta immediata a aquesta situació de precarietat de llocs. Per exemple, en l'últim concurs de 2020, segons les dades, més de 3.200 llocs se va quedar sense cobrir. Se demostra que alguna cosa no està funcionant. No? Les últimes convocatòries apenes han cobert les jubilacions de personal i en els pròxims anys pensem que s'agreujarà encara més la situació a causa de l'edat mitjana del col·lectiu. Són gent que va entrar fa molt de temps, que ha continuat formant-se, però hi ha un buit encara perquè tasses de reposició i la pròpia política que han tingut fins ara ha impedit que se convoquen les places en condicions tal i conforme feien falta. Per tant, nosaltres qualsevol proposta, encara que sigui simbòlica com una moció, perquè no deixen de ser simbòliques, pensem que s'ha de donar suport. Tant de bo si dient que tenir la mà estesa per a fer propostes, ja hem vist la mà estesa quan la tenen, quan presentem propostes de llei, automàticament aquesta mà estesa és per a eliminar-la i tirar-la a la paperera, perquè
o amb viceversa, no? una presa en consideració d'una proposta de llei, val per això, per a començar a legislar de la manera que sigui. Estats són obertes, cada un pot modificar el seu sentit, però quan la presentem així, què fa el Partit Socialista? La tira i la invalida. Nosaltres anem a continuar i gràcies per la seva aportació.